Bona nit i benvinguts a un nou Cardedeu informatiu. Bona nit, Txell. Bona nit, Rita. Avui, com cada últim dijous de mes, ens acompanyarà l'espai d'entrevista en Josep Moulinés, l'expert en desenvolupament. Comencem amb el sumari. Ernest Castells és el nou president de la Junta de la Unió de Botiguers de Cardedeu. L'entitat que agrupa els comerciants del poble impulsa una nova etapa després d'un any sense direcció. El Consell Comarcal instal·la una càmera a la deixalleria de Cardedeu per evitar robatoris. L'any passat es va produir un furt important de ferralla i l'ens comarcal ha decidit vigilar les deixalleries del Vallès amb càmeres. Els musicals i el teatre predominen a la nova temporada del Centre Cultural. El Festival de Música de Cardedeu i la recuperació de l'obra Gloops, del Si fa no fa teatre, seran dues de les estrelles de la programació. Cardedeu recupera el sopar dels barbats, un sopar popular que es va deixar de fer a mitjans dels anys 80 en què l'únic requisit és portar barba. La tradició diu que se celebra la setmana més freda del mes de gener. Després d'un any sense equip directiu a la Unió de Botiguers de Cardedeu, finalment, el dijous passat, es va celebrar l'assemblea que va constituir la nova Junta. El nou president és l'Ernest Castells, que substitueix a Rafael Mas. La setmana passada, al local de la Penya Barcelonista, es va convocar la nova Junta amb tots els associats de la Unió de Botiguers de Cardedeu per presentar i explicar el nou projecte de futur del nou equip directiu presidit per Ernest Castells. Després d'un any sense Junta Directiva, ja que l'anterior havia dimitit per antiguitat, es van fer reunions amb l'Ajuntament i va sorgir un grup de botiguers amb nous objectius i motivacions. El comerç, vale, i també doncs, establir una xarxa de comerç i una cohesió entre els comerciants, que entre nosaltres ens puguem ajudar mútuament, intentar de tenir sinergies entre nosaltres, vale? I dinamitzar sobretot el comerç, donar-li vida, saber què és el que està fent bé l'Ajuntament, què és el que podem ajudar-los. Rafael Mas, el president sortint de la Unió, ens va explicar com veu actualment la salut del comerç local. Aquest any potser, sobretot al final d'any, semblava que era un any que hi havia una mica com més inèrcia, que podia anar a cosa com millorant, sense ser res espectacular i també molt depenent de cada sector. Però sí que es veia com a mínim que no hi ha hagut un pas més enrere, sinó que ens hem estabilitzat i una mica més alegre. Des de la Junta ens van transmetre ganes i il·lusió per afrontar aquests nous reptes del comerç local i recuperar les activitats organitzades anteriorment. Des que va començar la crisi s'ha fet més habitual veure en els entorns urbans persones que es dediquen a la recollida de ferralla. De fet, es calcula que a Catalunya prop de 50.000 persones s'hi dediquen. Les deixalleries del Vallès Oriental han notat també aquests últims anys un increment dels robatoris de ferralla en els seus centres de recollida selectiva. És per això que el consorci que la gestiona ha decidit instal·lar-hi càmeres de vigilància. Bon dia. Per evitar robatoris a les deixalleries, el Consorci per a la Gestió dels Residus del Vallès Oriental està instal·lant càmeres de vigilància als 25 centres de recollida selectiva que té a la comarca. Tot i que les deixalleries amb més incidències han estat les de Martorelles, Granollers Nord i Mollet del Vallès, les càmeres ja estan en funcionament a pràcticament totes les deixalleries del Consorci. Aquesta setmana s'instal·laran les càmeres als tres centres que falten, Castellterçol, Sant Feliu de Codines i Santa Maria de Palautordera. Aquestes càmeres estan principalment dirigides a les zones on es troben els contenidors amb els materials més fàcilment revaloritzables, com és el cas de la ferralla. A més de les càmeres, està previst també instal·lar-hi un sistema d'alarmes que funcioni amb sensors de moviment. Des del Consorci afirmen que han adoptat aquest sistema de vigilància perquè calculen que des de l'any 2008 han perdut uns 200.000 euros d'ingressos per culpa d'aquests robatoris. La imatge que molts palauencs tenen de veure entrar i sortir a camions d'escombraries a l'abocador de les Valls ja no es repetirà. Segons Cepsa, el 31 de desembre passat hi va haver l'últim. Ara serà un llarg període en què l'empresa del grup ferroviari haurà de controlar i restaurar els terrenys. Les conseqüències negatives de tenir un abocador s'han acabat, però també l'ingrés en concepte de compensació fixa de 120.000 euros anuals, entre d'altres avantatges.
Des de finals de l'any passat, a l'abocador de Santa Maria de Palautordera ja no hi entren deixalles urbanes ni industrials no especials. D'aquesta manera es posa fi a prop de 30 anys d'activitat a la instal·lació. El primer dipòsit de l'abocador de les Valls es va inaugurar el 1986 i, tot i que la seva vida útil es preveia per 9 anys, el govern municipal de Torn va ampliar els terrenys i amb això el seu termini d'activitat. La decisió va aixecar en polèmica entre la població i les queixes s'han mantingut fins als darrers dies. Des de l'Ajuntament, el tancament de l'abocador es percep amb absoluta normalitat. Les males olors i el trànsit continu de camions han desaparegut, però també els ingressos que CESPA, del grup ferrovial, pagava el consistori en concepte de compensació. Nosaltres, des de principi de legislatura, el que vam fer va ser considerar els ingressos de l'abocador com uns ingressos extraordinaris. Per tant, no els aplicàvem a cap despesa de les ordinàries, del funcionament normal de l'Ajuntament, i vam anar ajustant precisament la despesa i els ingressos amb aquesta previsió de que un dia, com ha passat, aquests ingressos extraordinaris deixessin d'entrar. Durant aproximadament un any es recobrirà la zona de l'última fase d'explotació, però l'abocador continuarà generant líquids lixiviats i biogàs que CESPA controlarà durant els propers 30 anys. Com us dèiem en començar l'informatiu, avui ens acompanya a l'espai d'entrevista en Josep Molines, expert en desenvolupament. Bona nit, Josep. Bona nit, Txell. Què tal? Avui a la secció de persones i empreses parlarem de les claus per ser un bon líder al segle XXI. Ja vam tocar una mica el tema just abans de Nadal. Fem una mica de memòria i refresquem la memòria. Sí. Quines van ser les 5 claus que vam comentar? Vam deixar-ho amb 5. Les 5 primeres, la primera era ser coherent. Si una persona, allò que dius és allò que acabaràs fent. La segona, ser previsible en quant a comportament i a criteri. És important que les persones puguin preveure el que faràs o com reaccionaràs a una situació. La tercera és, vam dir que era l'actitud i la mentalitat positives. Volem persones, necessitem persones que s'enfoquin en les solucions i no en els problemes i que sempre vegin una sortida de les coses, no? Per tant, sigui aquest punt d'optimisme. La quarta clau era aquelles persones que no creuen en comentaris tipus això ja ho hem fet, això ja ho hem provat, això no és feina meva, aquest tipus de comentaris pues no els accepten. I l'última que vam parlar era que aquests líders no tenen por d'equivocar-se. Ni tenen por d'equivocar-se ni tenen por que els altres s'equivoquin. Perquè en l'error hi ha l'aprenentatge. Sense errors no creixem, no ens desenvolupem. Ho vam deixar aquí l'última vegada. Molt bé, doncs ara que hem fet aquest repàs, si et sembla, ens fixem en els altres 5 claus que completarien el perfil d'un bon líder del segle XXI. Quina destacaries en primer lloc? La sisena, un líder al segle XXI ha de tenir una mirada global. Ha d'estar alerta de lo que passa a l'exterior, no només a la seva empresa o en el seu entorn, sinó estem en un món global i, per tant, ha d'estar al dia del que passa al seu entorn, del que passa en el seu sector i d'alguna forma ha d'estar informat. Per tant, ha de visitar fires, si fa falta, ha de visitar congressos, ha de llegir sobre els temes que calguin del seu sector, del seu àmbit, ha d'anar a xerrades, conferències, s'ha de formar contínuament. Per tant, ha d'estar en constant evolució i en constant aquesta mirada global, no? Estem en un món global i internet ens ho facilita molt, no? La setena clau és que han de ser persones transparents, persones, això de que qui té la informació té el poder, això ja va quedar el segle passat, perquè avui dia la informació la té tothom. Per tant, la informació ja no és un avantatge competitiu com a tal. Són persones que comparteixen, són persones, això, transparents i per tant, es guanyen a la seva gent i d'aquesta forma també. La vuitena és, són persones que estan preocupades pel clima laboral. O sigui, són persones que els interessa que hi hagi un bon clima laboral.
I per què els interessa que hi hagi un bon clima laboral? Perquè quan hi ha un bon clima, quan les relacions són bones, quan és agradable estar a la feina, els resultats també són molt millors. No? Sembla una cosa lògica, però jo he arribat a sentir coses tipus, bueno, doncs ja em va bé que hi hagi un cert malestar entre uns i aquests altres, perquè es vigilen o perquè ja em va bé aquesta compensació. Coses que el sentit comú i la manera de fer d'avui dia és difícil d'encaixar. No? També avui dia hi ha molt de team building, no? Que el que es diu, per fer més pinya entre els mm-hmm. equips, de feina... De fet, això... és una de les formes i fórmules per accelerar, per anar molt de pressa el fet de crear un grup cohesió i crear això que dius, no? Una bona comunicació, uns bons llaços, el team building, l'outdoor training, que es diu també, són activitats que uneixen molt i d'una forma molt ràpida, eh? Un cap de setmana poden tenir un impacte molt important, no? La novena és... La vuitena, no? La vuitena, sí. La vuitena anem... La novena, sí. Molt bé, Txell. Sí, estem per la novena. La novena és que detecta i gestiona les persones tòxiques. O sigui, a tot arreu, a tot entorn, sobretot quan hi ha un grup numerós de persones, hi solen haver persones tòxiques. Tòxics ho som tots, d'alguna forma. Eh? Algun dia podem parlar de les toxines de les relacions, eh? Però tòxics ho som tots. El que passa que hi ha gent que ho és amb excés, no? I això perjudica molt les relacions. Aquest líder aquesta líder del segle XXI no permet aquesta toxicitat i, per tant, fa alguna cosa, gestiona, eh? Parla amb la persona, canvia de lloc si fa falta, en fi, fa el que calgui perquè aquesta situació minimitzar-la, no? S'arremanga, no?, que diríem. Sí, sí, no ho permet, d'alguna forma. La desena i última són persones que no estan preocupades per una mala notícia. Si hi ha persones, hi ha líders o hi ha caps que es lleven al matí, llegeixen el diari o escolten una notícia i automàticament arriben a l'empresa i prenen alguna decisió, eh? D'una forma una mica impulsiva. Eh? I aquest tipus de comportaments són molt perillosos. I a més, de cara a l'equip, de cara a les persones, dius, bueno, a veure com es llevarà avui aquest o què haurà llegit. No? I això és un problema. I són persones, per tant, no estan preocupades per una mala notícia, sí que estan preocupades per una mala tendència. Eh? Si tu tens uns resultats de ventes dolents durant molt de temps, doncs segurament farà alguna cosa per reactivar la situació i per portar-la a bon terme. Lligar una mica amb el tema de que s'impliquen, no? Tant en l'ambient que hi hagi la feina com... Sí, però són persones que d'alguna forma les coses les encaixen, les reflexionen, les maduren i no prenen decisions impulsives. Eh? Si no, imagina't, estar en un equip treballant i que el teu cap o la teva cap es llevi avui i digui, ostres, han dit que la borsa ha baixat i per tant hem de fer això i hem de fer allò i hem de... O he vist aquesta tendència, per tant anem-ho a aplicar de seguida. Mm-hmm. Llavors això, bueno, jo he conegut alguns caps així i realment l'impacte que tenen els equips és força dolent. Uh-huh. Abans d'acabar, avui ens has portat una revista, oi? Sí, avui voldria fer una recomanació, perquè realment el món empresarial, que és aquesta publicació que us vull recomanar, ja que estem a la secció persones-empreses, és una publicació que molts coneixeran d'abans, que era un diari amb color salmó. Ara ha passat a ser, aquest 2015, una publicació trimestral en revista i la veritat és que la recomano moltíssim perquè tant a persones com a empreses, com a empresaris, dirigents, hi ha articles del món de l'empresa, articles per persones que volen fer una MBA, per exemple, hi ha entrevistes a líders d'opinió, per exemple, hi ha una entrevista al Kilian Jornet, aquesta edició, hi ha xifres i dades sobre les empreses catalanes, que en aquesta edició va sobre l'encaix de Catalunya al món. No? Per tant, parla amb molts professionals, molt bé, i la veritat és que us la recomano de totes, vaja. Molt bé, doncs ens quedem amb aquesta recomanació i la traslladem als espectadors. Molt bé. Gràcies per tornar a ser aquí. A vosaltres. I fins a la propera, Josep. Vinga, adéu.
Doncs ara canviem de tema i us parlarem de l'escola Dolors Graners. I és que cada dia a les 9 del matí al centre sona la ràdio Què passa? I qui són els periodistes d'aquest canal radiofònic? Doncs els mateixos alumnes de sisè de primària. Ells són els encarregats de donar la benvinguda a tots els seus companys de la classe i del centre en general i de mantenir-los al dia de l'actualitat de l'escola. Són 8:45 i ja arriben els primers periodistes de l'escola Dolors Graners. Venen amb temps per preparar el butlletí informatiu de les 9 que sentiran tots els seus companys quan entrin a l'escola. Ara és el moment de preparar-se el guió seguint l'escaleta i consultar tota la informació que després voldran compartir en directe. Bueno, la primera secció és el bon dia, que diem quina cançó escoltem avui, diem qui la canta, quin dia és, bueno, i hi ha també les fruites. Les fruites que ara estan de temporada són la mandarina, la poma i el raïm. Demaneu-les ara, que és quan són més bones. Us deixo amb el temps d'avui. Després hi ha el presentador d'Odes, que diu el temps, què fa, el mar, el vent i com està el dia. Avui, els del menjador han preparat mongetes estofades al carall amb verdures, daus de pollastre amb moniato al forn i fruita de temps. Això és el que ens han preparat les nostres cuinetes preferides del graners. I els que no vinguin al menjador, que tinguin un bon dinar. Bon profit! He fet el sabies què i que vens aquí i busques com sabies que és com curiositats. I després ho dius per la ràdio. He buscat curiositats i em vaig trobar un munt. I les vaig apuntar en un full i quan hem arribat aquí ens les hem repartit entre la Júlia, l'Ariadna i l'Icam. Sabies que un home anomenat Charles va patir 569 anys? Sabies que un llapis pot fer una línia de 56 quilòmetres? Quan he entrat a la porta, he agafat un full i he començat a escriure les sortides que hi havia avui. Hem escrit que, com que s'havia anat la Sara, la professora de P5, i el Rubén, el professor de segon, a Itàlia, hem dit per què han anat i què estan fent. Són les 9 i ja entren tots els alumnes de l'escola mentre sona l'artista que la ràdio ha triat per avui, la cançó que dona el tret de sortida al programa. Jo avui he fet micro 1 i bueno, m'ho he passat molt bé perquè he dit molta cosa i com m'agrada molt parlar. A vegades fem entrevistes als professors, a escriptors o coses així, i també per Sant Jordi expliquem una narració i posem músiques de Sant Jordi, coses així. A més dels que locuten a ràdio Què passa, també hi tenen tècnics per assegurar que tothom sent el butlletí. Jo crec que fan falta els micros, la taula. Jo crec que sense la taula no podríem fer ràdio, perquè és la que controla tot, i l'ordinador, per la música i tot això. Bueno, això està connectat amb l'edifici dels petits i bueno, amb el carrer, i fa que es pugui escoltar per tota l'escola, inclús per al carrer. Els ordinadors busquen la pàgina del MeteoCat, curiositats, i després els altres els apunten. I la taula fa que es pugui escoltar canviant la música diferent, que hi ha seccions diferents que tenen músiques canviades. Ja des de cinquè els alumnes es preparen pel mitjà radiofònic. Aprenen a escriure un programa i també a tenir l'actitud per conduir-lo quan fan el salt a sisè. I ens ensenya com funcionava la taula, els micros, i com el to de veu, com havíem d'expressar com estàvem, si contents i això. Que havíem de parlar com... Sí, com ficaven el guió, que si ficaven signes d'exclamació, que havien com de dir hola, així, com alegres. Home, jo crec que per ràdio s'hauria de parlar com amb molta emoció, no, saps? No així, sinó amb molta emoció, perquè si no, no, els altres no es diverteixen. La Sara, la professora de P5, i el Rubén, el profe de segon, s'han anat a Itàlia. Han anat a Pistoia,
per visitar escoles i per portar-nos moltes idees per vosaltres. Arrivederci! 10 minuts més tard de l'inici de la connexió, l'equip es reparteix les tasques per l'endemà, perquè tornaran a llevar-se ben d'hora per compartir l'actualitat. I fins aquí el programa d'avui. Esperem que us hagi agradat i que us ho hagueu passat tan bé com nosaltres. Aprofiteu el dia. Fins demà. Conèixer el moviment associatiu i cultural de Cardedeu durant el tardor franquisme i la transició era l'objectiu del treball de recerca de la Clara Alegre. Dijous de la setmana passada va presentar en públic el seu treball a la Biblioteca Marc de Vilalba. Des de l'Associació per Alcaldes Joves, la Coral o l'Agrupació Sardanista, fins al grup d'amics del teatre, el Carrilet, el Casal Cardedeuenc, el Cercle de Barbats o la mateixa Ràdio Televisió Cardedeu, la Clara Alegre, alumna de segon de batxillerat, ha centrat el seu treball de recerca en el moviment associatiu de Cardedeu entre els anys 60 i 80 del segle XX. Amb el seu estudi ha constatat que la vida cultural de Cardedeu va suposar, durant la transició, un revulsiu pels vilatans. El que em va sorprendre més, el que més em va emocionar, va ser l'interès per la col·lectivitat i la participació ciutadana. Va ser realment brutal, o sigui, hi havia una moguda associativa impressionant, tothom hi col·laborava, a més els valors eren conquerir espais de llibertat i de coneixement, i bueno, jo crec que la ciutadania va ocupar els carrers i es va fer tornar a fer sentir i va participar activament en el procés de transició. De fet, Clara Alegre considera que el teixit associatiu actual és una conseqüència d'aquella època. Realment, Cardedeu és un poble que té molta vida cultural, i això no ve del no res, sinó que ve d'una tradició, d'un moviment que va començar, no?, que va tenir el seu boom durant els anys 70. El segon documental de la memòria oral que està realitzant Ràdio Televisió Cardedeu està també dedicat a la vida associativa cardedeuenca durant aquest període. La seva estrena està programada per a la primavera d'aquest 2015. Aquest cap de setmana el vent ha bufat fort a diferents punts de Catalunya. A Cardedeu, la matinada de dissabte van caure diverses branques per tot el poble. A la Gran Via Tomàs Balvell, un arbre de grans dimensions va caure i va trencar més de 10 metres de la tanca de la casa. A més, també va tallar el cablejat elèctric i va deixar sense llum part dels veïns. Els treballs per retirar-lo van començar el mateix diumenge al matí. El dijous passat, el fundador i propietari dels cinemes Verdi, Enric Pérez, va contestar les informacions que posaven en dubte la continuïtat dels seus cinemes. Segons Pérez, no es tracta d'un problema particular de les seves sales, sinó que la situació respon a una crisi estructural per culpa de la pirateria i d'un IVA al 21%. No obstant això, els cinemes Verge Verdi de Cardedeu fa un balanç positiu de l'any 2014. El cinema Esbarjo Verdi de Cardedeu està resistint la crisi que pateixen les sales d'exhibició. Amb una sessió diària de dijous a diumenge, aquest cinema ha mantingut l'assistència a les seves butaques. Des de fa 2 anys, la relació amb els cinemes Verdi es fonamenta únicament amb la marca comercial de la sala, ja que la programació i la distribució la gestiona des de la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Cardedeu. Als inicis nostres hem mantingut una miqueta la seva línia, però també amb coneixement de quin és el nostre públic i quins són els interessos. Vale? Perquè de vegades Verdi ha tingut pel·lícules que els han funcionat molt bé en ells, que no han funcionat, amb una sessió setmanal doncs, també fa complicat de vegades mantenir sempre el mateix nivell de qualitat de les pel·lícules, no? Perquè clar, també és una miqueta del que hi ha al mercat. Les pel·lícules que han aconseguit més recaptació del 2014 han estat El abuelo que saltó por la ventana y se largó, La plaga i Blue Jasmine. El proper cap de setmana es projectarà La sal de la tierra, del director Wim Wenders. Un total de 17 espectacles passaran per l'escenari del Centre Cultural de Cardedeu, el CQK, durant el primer trimestre d'aquest 2015. A la presentació d'ahir hi van participar portaveus d'entitats que formen part d'aquesta programació. El teatre i els musicals són l'aposta principal del CQK. El Centre Cultural de Cardedeu va presentar ahir els actes per al primer trimestre del 2015. A banda de les obres que representaran, aquesta temporada hi ha més novetats. El que hem fet és canviar el disseny, portàvem dos anys fent el mateix disseny, amb un llibret clàssic, i el que hem anat és a un llençol. Un llençol que en forma d'acordió es pot plegar,
i sobretot el que hem fet, el gran canvi, és fer-ho trimestral. Abans el fèiem semestral i ara el fem trimestral. Hem reduït la quantitat de llibrets que traiem al carrer per poder fer dues edicions, una al gener i una a l'abril. Més que res, perquè ara podem treure una edició de que incorpora els tres mesos propers i de cara a l'abril entrarà l'abril, maig i juny, però això ens permetrà incorporar aquelles activitats que programem a última hora, cosa que abans no podíem fer. La programació arrencarà amb Pulmons, una coproducció de la Sala Beckett. Entre les obres que els propers mesos es podran veure al Centre Cultural, també hi destaca la producció L'Idiota, de Jordi Casanovas, protagonitzada per Ramon Madaula i Anna Saún. Pel que fa a les obres de producció cardedeuenca, el centre destaca Glups i soroll de Talers. Glups, de la companyia Sifanofa Teatre, és una reposició de l'obra que Degoll de Gom va produir ara fa 30 anys. Molts d'aquests projectes tenen una vocació pedagògica i els seus responsables tenen la intenció de fer arribar les obres als instituts. És el cas de Sorolls de Talers, una producció d'art escena social. Aquesta obra convida a la reflexió sobre l'explotació laboral infantil i també femenina. Els instituts, el Pla Marcell i el SUI ja han mostrat el seu interès a col·laborar amb el Centre Cultural en aquests projectes. A banda de la nova programació, el Centre Cultural té també noves expectatives pel 2015. Seguint amb la línia del nou format del disseny, esperem que seguim creixent amb espectadors, que intentem arribar millor i més al nostre públic, a Cardedeu, però sobretot a la comarca, anant més enllà dels límits municipals, que és el que busquem una mica, i ser una mica referent comarcal. El CQK arrenca aquest primer trimestre de l'any amb un total de 17 espectacles programats, bàsicament de música i de teatre, acompanyats d'espectacles infantils i del multidisciplinar cabaret. I seguim parlant del CQK perquè el centre continua amb la seva programació habitual. Aquesta setmana s'ha representat una de les obres de teatre que ha estat tot un èxit a Barcelona i que ara està de gira per diversos teatres catalans. Sota el títol de Pulmons vam conèixer aquesta història que interpreten els actors més ben coneguts, Pau Roca i Carlota Olcina. Ben coneguts. Hola, bon dia. Escrita pel director i dramaturg britànic Duncan Macmillan, Pulmons és la història d'una conversa. La parella, protagonitzada per Pau Roca i Carlota Olcina, s'acaben trobant discutint a la cua de l'IKEA sobre si han de plantejar-se tenir fills o no. Així comença aquesta obra en la que dos personatges es troben sols a l'escenari. Aquesta és una decisió del seu creador que no va voler que l'obra tingués ni escenografia ni decorats, així com cap canvi de vestuari ni de llums. L'únic element que trobem en tota l'obra és un llit a l'escenari del Centre Cultural. Un repte i un esforç extraordinari pel seu creador i per la directora Marília Samper, així com dels dos actors que van saber com mostrar-se davant del públic i com fer que tota l'obra prengui sentit en una història que transcorre durant la vida de la jove parella, que sense canvis aparents es converteixen en adults, pares i ancians. Pulmons, de la companyia Sixto Paz Produccions, és una obra de petit format que ha assolit un gran èxit internacional i també a Catalunya. Aquí va néixer a la Sala Beckett de Barcelona. Van assolir un gran èxit l'any passat, convertint-se en un dels fenòmens teatrals de l'any. Durant aquest temps ha passat pel teatre lliure i ara volta pels teatres catalans, com per exemple el de Cardedeu. El sopar dels barbats de Cardedeu, on l'única condició, siguis home o dona, és portar-hi barba, es va celebrar aquest dissabte a la nit a l'esplanada de l'ermita de Sant Hilari. La música, el foc i les barbes han estat els protagonistes d'aquesta festa que a poc vol recuperar el seu lloc al calendari. Permís. Habiten entre nosaltres. N'hi ha que la tenen llarga, d'altres, molsuda. No pocs la porten curta i descuidada. I n'hi ha que fins i tot se la pentinen. Tots ells són de la subespècie dels barbats, és a dir, persones que porten barba. I tot i que els motius per portar-la siguin ben variats, si una cosa tenen en comú els barbats de Cardedeu, és que ells són autèntics. Tota la moda aquesta dels hipsters i companyia, que ens fa una ràbia tremenda, perquè ara ens confonen amb hipsters i tal, i dius, home, senyors, que fa més de 10 anys o 20 que portem barba. O sigui, i això, bueno, ja és aquesta cosa de les modes i tal, i que no. Per celebrar les seves barbes, han convocat un sopar al voltant d'una bona foguera a l'ermita de Sant Hilari, un sant, cal dir-ho, d'aquells ben barbats. Òbviament, tractant-se del seu sopar, l'única condició que han posat per assistir-hi és que s'ha de portar barba. Segons ells, però, la presència femenina és del tot possible. Hi ha noies que
que veus que porten, diguem, borrissó, i ells van contentes amb aquest borrissó per tot el món. Però ja els deu costar el seu, perquè clar, tota la societat està allà depilat per tot arreu. Fins i tot braços depilen, que jo estic flipat. Bueno. Per si de cas, la depilació frustrava les expectatives i comptant que a Cardedeu la igualtat entre homes i dones traspassa tots els límits, la condició de portar barba no especifica que aquesta hagi de ser natural. Si porten barba, encara que només sigui postissa, les dones hi són del tot benvingudes. De fet, des d'aquesta edició s'ha incorporat també el premi a la barbada de l'any. Estic molt contenta que m'hagin convidat a aquesta festa dels barbats. Això abriga molt. És molt agradable tenir aquest pèl a la cara. I res, esperem tornar l'any que ve. Un cop sopades, les barbes s'han bellugat al ritme de Calla Barjaula. I entre cançó i cançó, n'hi ha que han recordat les seves anècdotes més barbades. Abans, al principi de portar barba, quan estava estudiant a Barcelona, als anys 60 i tants, hi havia molt poca gent que portés barba. I quan passava pel costat de la policia girava automàticament. Era, a Cardedeu només hi havia dues persones que portessin barba. Arribats al segle XXI, tampoc cal enganyar-se. I és que una bona barba és la millor aliada per passar un sopar a l'aire lliure en ple mes de gener. Dimecres a la tarda, més de 50 gimnastes del Club Valesa de Rítmica van fer una petita mostra davant dels seus familiars i coneguts. D'aquestes 50 noies, 25 formen part del grup escolar, un col·lectiu principiant que només entrena. Les altres, que ja practiquen l'esport des de fa més d'un any, competeixen a nivell escolar. El club compta amb dos grups de benjamines, un de labines, un d'infantil i un de cadet. Dins de la competició escolar, l'any passat la Júlia Gelabert va quedar segona de la comarca a nivell individual. Les labines, ara cadets, van quedar quartes. El club es planteja entre l'any que ve els campionats de Catalunya, enfrontant encara aquest 2015 dins el nivell escolar. El camp de futbol va plegar diumenge passat desenes d'aficionats que no van voler perdre's el partit que es disputava al Cardedeu. Els tres punts en joc calia sumar-hi una motivació extra, i és que el rival era Sant Cristòbal, habitual de Primera Catalana, que aquesta temporada lluita per l'ascens. El resultat, 1-0 a favor dels blancs i vermells. Victòria important la que va endur-se aquest diumenge al Futbol Club Cardedeu, perquè sumar els 3 punts sempre va bé, i més si s'aconsegueix jugant contra el segon classificat. Els homes de Carlos Gutiérrez van disputar un partit seriós, molt atents en defensa i pendents de pressionar el rival. Els cardedeuencs van marcar el gol de la victòria poc després que s'hagués superat el primer quart d'hora de joc. Els locals van comptar durant tot el partit amb més oportunitats per ampliar el marcador, però la falta de punteria o els pals de la porteria van evitar una victòria més còmoda. Fins i tot al minut 90, el Sant Cristòbal va tenir l'ocasió més clara de tot el partit, quan ja els seguidors cardedeuencs demanaven l'hora. No hi ha cap diguéssim, explicació clara de lo que és el futbol, perquè sempre t'entra una mica de por quan vas guanyant, encara que el rival no hagi tingut durant tot el partit cap ocasió clara, al final, pues, a base d'una mica la por, de voler arriscar massa, s'han quedat en tres defenses també i han acumulat més gent a davant, pues, bueno, pues han tingut un parell d'ocasions a la mateixa jugada que no han entrat perquè han tingut verdadera mala sort, però al final juguem contra el segon classificat, hem de patir. Aquests partits s'han de patir i també d'una altra manera disfruten també molt més. Després d'aquest partit, el Cardedeu suma ja 4 jornades consecutives sense perdre i es manté ferm al mig de la taula, mirant cap amunt. Abans de marxar, fem un cop d'ull a les notícies més destacades d'avui dijous 29 de gener. Ernest Castells és el nou president de la Junta de la Unió de Botiguers de Cardedeu. L'entitat que agrupa els comerciants del poble impulsa una nova etapa després d'un any sense direcció. El Consell Comarcal instal·la una càmera a la deixalleria de Cardedeu per evitar robatoris. L'any passat es va produir un furt important de ferralla i l'ens comarcal ha decidit vigilar les deixalleries del Vallès amb càmeres.
Els musicals i el teatre predominen a la nova temporada del Centre Cultural. El Festival de Música de Cardedeu i la recuperació de l'obra Glups, del Sifano Fa Teatre, seran dues de les estrelles de la programació. Cardedeu recupera el sopar dels barbats, un sopar popular que es va deixar de fer a mitjans dels anys 80 en què l'únic requisit és portar barba. La tradició diu que se celebra la setmana més freda del mes de gener. Ara sí, nosaltres posem punt i final a aquest informatiu d'avui. Us animem a recuperar les notícies que hem vist al llarg d'aquest informatiu al nostre canal de YouTube o al web www.rtbc.cat. I deixem amb un nou capítol de batalletes sobre les primeres imatges de la mitja marató del 1988 i el debut de Jordi Vinyals al Barça. Ara sí, nosaltres ho deixem aquí. Bona nit.